La festa de les motos aplegava per sisè any consecutiu al Parc Municipal diumenge al matí. Tota classe de motos per celebrar este dia que és ja tota una tradició a la localitat. Des de les 9 del matí, els voltants del mercat començaven a omplir-se de motos i en poc de temps parc i mercat quedaven totalment ocupats. I de motos s'han vist de tot tipus, des de les tradicionals Harley Davidson, que no fallen mai a este tipus de concentracions, fins a les motos de carretera. També un vehicle que sempre que ve atrau les mirades de tots. Esto es un trail de 2000 de inyección. Es un vehículo de 3 ruedas, fantástico, muy espectacular. 170 caballos. 170 caballos con ruedas grandísimas, de 335, de perfil bajo, sin cámara, bueno, la de Dios. Por eso es un show cada vez que lo traemos aquí, como el año pasado, el anterior y el anterior. I un dels apartats amb més curiosos, el de les motos clàssiques. Entre les curiositats, esta Vespa amb sidecar. Eduardo ens contava les que més li havien agradat. Me ha encantado especialmente lo que hemos visto aquí en esta pequeña exposición de máquinas de 40 años. Sobre todo las que llevan motor Wheeler, por el 2 tiempos, por ejemplo, lambretas modificadas, algunas Rieju, Moto Guzzi. Como Moto Guzzi son máquinas que generalmente, pues son de los años 50 aproximadamente, 50, 60. Un espai de clàssiques que el Club de Moters del Túria sempre vol que siga present. Motos de col·leccionista amb autèntiques joies que són tot un espectacle. I mentre uns miren les motos aparcades, la majoria aprofita per esmorzar. La coberta del mercat s'ompli de taules i de gent. Des de l'organització s'ha preparat uns entrepans per a tots els aficionats al motociclisme que venen a esta matinal. Un esmorzar en el que es podia veure el bon ambient que es respira entre els moters. I un altre punt de parada obligada eren les tendetes, camisetes amb tota classe de marques i lemes i complements per als més moters. I una altra de les tradicions d'esta matinal motera són els premis. La presidenta del club, junt a l'alcaldessa de la Pobla i el regidor d'Esports, eren els encarregats de repartir-los. Entre els premiats, el moter que venia de més lluny, de Sant Vicent del Raspeig. Premi per al més major, per al moter més jove i també per a la motera més jove. I este veí de la Pobla, José María Domingo, s'enduia el premi a la moto més antiga. I este xiquet era el que s'enduia el premi al més jove dels inscrits. I el que no podia faltar a esta cita, Jorge Navarro, el jove pilot de la Pobla. I amb els premis entregats, tots a les motos i a preparar-se per donar una volta. Tots al punt d'eixida, però abans que res, moment per valorar el que més agrada de la matinal de la Pobla. Formidable, estupenda, una de les més grans que he vist jo. Vengo de Valencia y de las matinales que conozco, esta me ha gustado por la organización que tiene. Muy bien, está muy bien organizada. Muy bien, todos muy cordial, mucha armonía, muy bien. Somos moteros y nos gustan las motos y nos lo pasamos bien. Almorzamos aquí los amiguetes y tal y pasamos la puerta y pasamos la mañana. Venimos todos los años, está muy bien. El ambiente es mejorable y la verdad que nos pasamos de cine. Ja plegava el moment de donar l'eixida i veure passar per davant les més de 600 motos que enguany s'han inscrit. Un recorregut que esta vegada els havia de portar fins l'Eliana. I mentre ells donaven la volta, des del Club de Moters valoraven el resultat d'esta sisena matinal. Sobre 600 persones inscrits, hi ha molta gent que se'n va per tot el poble i ve molta gent perquè tenim molts regals i ho fem molt bé. Nuestra matinal es una de las más famosas, somos de los que más regalos damos. El vicepresidente ha dicho que hay unos 700 inscritos y otros 300 aproximadamente sin inscribir, más toda la demás gente que ha venido del pueblo y de los pueblos de alrededor. Motos transformadas, tenemos un montón de motos clásicas y cada año vamos a más gente. El ambiente es muy bueno, gente aquí, haces amigos de todos los pueblos, es más o menos el sistema de la gente lo que nos gusta a todos, al que le gusta el rollo este de la moto custom, la moto de carretera,
hay mucha amistad y conocemos, viene gente de toda la Comunitat Valenciana. Una matinal motera que té molt de futur i més si mirem com venen els més menuts.